día. Bon dia. Bon dia. Te podies haver esperat? Haver vingut a l'hora. Ja era hora que tingueres un detall en mi, perquè has estat mesos posant-te la gorra en ma casa. No n'hi ha per tant, però sí. Saps que sóc un cavaller? I em vas prometre que faria una paella i avui vaig a fer-te-la. Però paella, paella? Paella. De les que fem en el meu poble, com m'han ensenyat a mi a fer-les. És que jo tinc el paladar molt delicat. Sí, ja sé que tu eres del morro fi. Però també és important que després de tot aquest temps hagis evolucionat una miqueta i que no sigues tan tancaet i que t'obrigues poc, no? Oh, no, veges... no, no. Si no és qüestió de tancar-me. I després parles. No, és prevenció. Acaba d'esmorzar al mercat a comprar totes les coses que m'ho fan falta. No? Està fresqueta? Riquíssima. Posem punt final a la segona temporada de Cosins Germans, 11 programes que mostren les manifestacions més importants de la nostra cultura popular. I com que qui promet s'obliga, el Torrent serà el meu convidat de pedra. Al voltant d'una paella repassarem les aventures i desventures de la Sílvia, l'Araceli, l'Elisabet, la Llucia i el Ferran durant els 12 mesos que ha durat el rodatge. Resseguint el calendari pagès, hem viatjat de nord a sud i d'est a oest per viure la diversitat del nostre territori i les festes i tradicions compartides. Un repàs dels moments més bons, però també per descobrir-ne d'altres inèdits. Val més una festa que dos diumenges. Vinga, va, que això s'acaba. Bon dia. Bon dia. Posa'm un quart de conill, trossejaet, i un quart de pollastre, trossejaet, també. Li agrada la part del bracet o de la cuixeta? Igual tinc. Igual. La cuixeta, millor, sí. Què més volia? De pollastre, també un quart. També tallaet a paelleta? Paelleta? Paelleta del coll, va fer. Del coll? La del coll no és la valenciana. Clar que no. Ja li ho dic jo. Això és de muntanya. La valenciana autèntica no és. Allí tenen costum de posar-li pimentonet i pèsols i tot això, però això la valenciana... No, pèsols no. Pèsols mai. Pèsols no. Batxoqueta i garrofó. I encara sort que estan morts. Que estan vius, jo no... Fan pena. Eres molt sensible, tu, eh? Però menjar-te'ls no fa pena, i tant. Si ja estan morts. Clar. Doncs bé, abans d'entrar en matèria, recordeu com va començar la temporada? L'emparlin va fer una que déu-n'hi-do. Moliner! Torrent! Què passa? Què passa, Torrent? Què? Mira, posa't aquí. Si t'he portat aquí, no és només per la portalada, perquè això d'aquí representa un calendari pagès. Mira, per exemple, aquest, que és el novembre, és la matança del porc. Sí, sí. O, per exemple, aquest és molt interessant, és la pastura. Et passaràs tot l'any, del pagès, seguint festes populars, tradicions... Hi ha alguna bona notícia? Que jo no t'acompanyaré. Aquesta és una bona notícia. Sí, la bona notícia per a tu. Allò no va ser una bona notícia per al Ferran. Una de les primeres feines tradicionals que hagué d'experimentar fou la de la matança del porc. I ja ho hem sentit. Els animalets, per a ell, millor vius que no morts. Per això, va arribar una mica més tard que la resta, quan la Llucia Ramis n'estava segura que l'animal ja era mort. Bon dia. Aquesta va ser l'entrada que recordareu saludant l'anfitrió de la festa. Sí, sí, sí. Tenia nom, el porc? No. No es poses noms, els porcs? No. Era negre i era negret. Els altres són blancs i... Tenia un nom. Un porc, si no us el carregueu, quants anys dura? Que durin, Joan, una truja, 5 o 6 anys. Oleu.
podeu. I perquè no espereu a que prenga la comunió per lo menos, per carregar-se-lo. Ala! I això què és? Intestino grueso. Això és com si fos la facultat de medicina, però a l'aire. Però rebobinem una mica, perquè no hi vau veure l'entrada oficial. Mira, gallina. Tites, tites, tites. Tites, tites, tites. Aquesta cosa de Mallorca no ho entenc. Què te penses que diu? No, que li dic tites en valencià. En realitat, qui primer els va rebre fou la mare d'en Mateu, amb un bon desdijuni per agafar forces. Què tal? Ja han matat el porc? Sí. Ja està, el pitjor. No, és que a mi no m'agrada veure-ho, això. Jo tampoc, jo estic aquí... A vostè tampoc li agrada veure-ho? No. Ah, molt bé, jo tampoc. Estic aquí amagadeta i quan veig que ja fa mitja hora tot això, ja ho puc anar a veure. Perfecte. Si tot ha anat bé, però antes no. Jo és que de xiquet ho vas veure i vas dir mai més ho tornaré a veure. Ja, ja. Mai més. No, i se sent o no se sent? Sí. Ai, quina cosa. Sí. Avui s'ha sentit. De vegades no, avui sí. Però després ve tothom aquí i se fa la festa de la matança. Sí, després la festa és preciosa i acaba superbé la festa. Però comença fatal. Però comença... Però és que jo tampoc podria veure matar una gallina, eh? Menjar-me-la, sí. Sí, quin remei. I ells defenden, és que no són seus, els mata. Aquest no l'ha pogut matar, ell. Quan és seu no pot. Està convivint amb ell. Li dona menjar la boca i se posa damunt i cavallito, cavallito. I tu creus que després el pot matar? Ara li ho recordaré, això. Ten en compte que les famílies que van fer tota la vida, els nens petits, ho veuen com a normal. Ara, els que no van vist a la família, per jo és molt dur. I ells, nen, veu el porquet així i me diu, perdina, aquest porquet el matareu? Dic, sí, Lluc. Estirà aquí, el Mateu li donarà de menjar i quan sigui gran el matarem i farem sobrassades i menjarem llom i ja veuràs que serà de bona i mos agradarà molt a tots. Perquè han de saber la veritat. De tant en tant en tradueixes perquè a vegades el mallorquí se m'escapa, eh? I a mi se m'escapa el valencià. Sí, ja, ella farà de traductora. Què està fent, xocolata? Vinga, que voleu un cafè. Sí, per favor. Xocolata. Vinga, això és xocolata. Xocolata i cafè. Jo n'he fet una mica de xocolata. Vinga. Jo faré cafè amb llet, si pot ser. Endavant, seguim. Segons el que ha menjat el porc, també té molta d'importància. Aquests han estat una meravella, perquè és que quasi no han tingut grassa quan les has acabat de llevar. Sí que se nota, eh? Sí. Veus que la mata queda completament neta. Sí. Ah, ja, ja. No, sí que se nota. Sí que se nota, sí. Ja, el tornen més, ja, home. Ell no fa res per no molestar, eh? Som els dos aquí. No, puc fer. Però... Si vols, són relleus. La Llucia i el Ferran, com a bons carnissers mallorquins, feren sobrassada. Al programa només vam ser testimonis de la part més senzilla. Ara us desvelem la segona part, la més complicada. Ai, des d'aquí no arriba. Ah, espera, hòstia. Això és com si posaves un preservatiu. Lentamente, senyora. Vale, no te posis nerviosa, tranquil·la, a poc a poc. Vale. I ara sí que és difícil, eh? Aquí? Vale. Ei, què t'ha paregut? Fent sobrassades tota la vida o posant preservatius tota la vida? Ei, però no te poses tu aquí a... Primer, ferme, no? Sí. Una altra? Una altra, no. No? I ara, per aquí? Una volta. Si voleu omplir. Una volta. Sí. Torna a fer-ho. Aquí? Sí. Taia, si fiu. Ah, i no és un real, no? Ara, per aquí. Torna a fer, eh? Sí, perdó. Ara se taia, se escorda. Ahí. Sí, em posem avall, per ahir. Sí? Perquè si no són les caules, passen mosques. I, escolta, ja s'acorda perquè quedi així. Per penjar, no? Ah, per penjar. De penjar, que això és molt bé. Molt bé. I ho porta. Ah, sí, sí, li posa per aquí i per allà. Per allà. Ja està. Sí, a més queden bé, perquè són les nostres, queden separades per poder identificar-les. Clar. Quan vaig al supermercat, mira, això són les nostres. He fet una sobrassada. I d'animals va la cosa.
perquè el Ferran, amb l'ajuda d'Araceli Segarra, va haver de treure a passejar unes quantes vaques. Mira, un xerpa. Saps el que és un xerpa? En tinc una petita idea. Ah, és que he quedat amb un senyor que fa transhumància. Aquesta vegada són de vaques. Però tu vens sense res, directament la motxilla la porto jo. Jo confio en tu, tranquil·la. És molt bonic perquè ja veuràs que és molt divertit, tenim moltes preguntes a fer al pastor, que va amb la seva família, per cert. I a les vaques també pots parlar. Són vaques molt civilitzades perquè van per pobles i això. M'estàs intentant dir alguna cosa? Jo tinc moltes preguntes a fer sobre les vaques. Vamos a poner la comida. ¿La comida dónde la pondremos? Es que la comida tenemos que... Cuidado. Good. El manso és el blanc. Sí. I és el que marca la pauta. De moment sí. Què vol dir de moment sí? Que hi ha vegades que no mana, que no... Sí, hi ha moments que no mana. Mana una vaca vella, per exemple, aquesta. Aquesta. Sí. I els altres li tenen respecte? Sí, això és una mica... com una mica el tipus de l'Emili. La veterana... Sí, és el capital, tinent, del sergent... Paga la pena, aquest treball tan dur? És rentable o no rentable? Bueno, avui rentable m'agradaria saber el que és. Bé, començant per ahir, sí. Però la transhumació és economia. Si aquests animals s'hi quedessin aquí, que cauen encara en desnevades, llavors què faríem? Se moririen, no? Clar. Ja s'ha agafat, carinyo, alguna ovella, alguna vaca, allò que dius, sense mal. Home, normalment pues, sempre hi ha una que és la nineta de l'ull, no? Sí. Però, bueno, nosaltres, com he dit abans, és economia. O sigui, són totes iguales. Però abans... Abans... No sentiríeu parlar d'algú que s'havia enamorat d'una ovella? No ho he sentit mai, però tenia molt mal gust. No, sí. Va, que va! Home, sí que va! Bona! Per ací! Vine, per ahí no n'hi ha. Vine, per ací. Bones, collons, no fa ni cas. Però tu no et quedaries, ara? Si et diuen... Tens el material, tens els sacs de dormir, tens tot aquí. No. Ho dies més. No. Ni pagant-me. Sense telèfon o mòbil... Nada, ni pagant-me. Finalment, l'Araceli el va persuadir. Almenys per fer una nit a l'estil transhuman. I heus aquí el resultat. Què és el que tens? Doncs pues, a l'eix... del mal, no, la nostra tenda. No era una casa rural. Tu no volies una aventura amb mi? Doncs pues això és una aventura, tio, una tenda de campanya. M'ajudes a muntar-la o què? On de la muntem? A veure, no, per aquí. Jo puc dirigir. Aquí? No, aquí, jo veig aquí, bé, no? Aquí, espera, que deixo això aquí. Espera, a veure que mire si vaig a una bonyiga de vaca. Anem per feina, que se'ns fa de nit primer la base. La base? Per on vols sortir? Allà, sempre, allà? No? Doncs pues llavors dona la volta. Ah, si ho arribés a ver, ja estava bé. Se munten sols. Però jo no sé on posar-los. Vale, ara m'has d'ajudar. Sí, com? T'has de ficar en aquella punta d'allà, s'ha de ficar a dintre del forat que hi ha a la base. A la base? Quina base? La base de la punta. A la punta? Sí. Ai, però no arriba? Sí, es doblegui. Ah, això es doblegui. Ah, vale, perfecte, ja ho entenc. Aquí posem l'altra. Molt bé, però s'ha soltat aquella punta. S'ha soltat? No. Si no passa res. Ja està, ja la tenim quasi muntada. No fotes, tan fàcil, és. Són superràpides. La porta... Me sona president del Barça. Està així, bé? Sí. Hòstia, no trobe. Ah, sí. És això? Sí. Sí. T'estàs emocionant o no? No. Vaja, home. Però, bueno, és que a mi m'agrada més els hotels, què vols que et digui? I aquí no se clava res? I ara, aquí ets. Ara ho entenc. I per clavar-los, com que no tenim martell, anem a buscar una pedra. Una pedra. Més grossa. Més grossa? Ah, aquí la tinc. Aquí la tinc. Veus com sí que s'està emocionant? Vale. I la posen al forat. En els vents. No, no, parla'm normal. Què són els vents? Aquests ganxos. El ganxo. Però ha d'estar al ras. Fins abans braçant. De tot. Fins que quedi tensada. Tensada. Perfecte, ja està. Una més. Ja està. T'ho has posat aquí? Sí. No, està tensada, eh? Està molt bé. Ja escolta, està. No veig la porta. La porta està aquí. Ah, que porta cremallera. Ja podem entrar. Ai, Déu meu. Vols entrar? No tinc més remei. Ai! Bueno, ja t'he deixat els sacs a dintre. Té, m'agafes això?
Agafa les meves coses. Mira, això pel coixí. Aquí s'està còmode. Tu pensaves que no, tonto? Mira, que xapo, que hi ha... Xapo que hi ha bitxos, eh? No me jodes. Així sí, com sí. Hi ha bitxos, així. Bueno, hi ha bitxos i més coses, però això tanquem. Ai, espera, que s'ha de tensar una mica d'aquí. Me toca una pedra, així baix el renyó. La portaré marcada fins que en jubile. Una cosa queda ben clara. El Ferran sent un gran respecte pels animals. I també pel patró Sant Antoni. Bé, la major part del temps. Sant Antoni? Mosguardo. Sant Antoni Mosguardo. Sí, no m'ha... Antoni Mosguardo. I tu us gastaria una conya i a Sant Antoni, guarro. Ja ho... No t'escoltem. Espera. Hòstia, l'altre, ara. No! Home, i tu que m'esperi. Tu has de dir. Sant Antoni Mosguardo! L'havien comprat aquí. Aquí li havien donat alguna coseta a baix mà. I ha aviat així una mica... Jo he intentat ser una ànima. Vols dir? Un bon crit, eh? L'hem de tindre llogada. No, que ara ha de pujar ella. L'any que ve! L'any que... Ara té que pujar. Bon dia. Bon dia. Posa'm això que t'ha dit, xef, de pa fer la paella. Sí. Quanta ne vol? Un grapaet. Grapaet, quant és? Auguràs. Què més? Garrofó. També un grapaet? La seva tot per grapaet. La mesura del coll, no? Sí, mira. Què més? Posa'm una tomaca per ratllar. Tomata per ratllar per a la paella. La mesura? Grapaet? Home, depèn. No, grapaet no. Grapaet, un tomacot, un guapo, sí. Adéu. Vale. Jo crec que sí, serà suficient. La majoca roja i... Quina roixeta, bé? Sí. Un moment. Això, què vols fer a l'esgarret? Sí, per fer-se la cerveseta abans, eh? Sí. No serà per a la paella, eh? Tu mateix ho voràs. Pimentó? Que a la paella no se fica pimentó. Veritat, senyora, no se posa pimentó. No saps que la paella, quan va néixer, es feia... i les coses que hi havia a l'abast. Serà capaç de posar-hi? Seràs capaç de posar-hi? Ja ho volem, ja ho volem. Pimentó roig a la paella? I arrosset. Les diferents èpoques de l'any van lligades a les collites. Hem après a valorar la importància de consumir el producte de temporada. Pel novembre, toca collir les olives, com ja vam veure a la portalada de Ripoll. O no? Crec que l'Elisabet Carnicer ho va entendre més bé que no pas el Ferran. Però a veure, en el monestir de Ripoll, en el calendari del monestir de Ripoll, no he vist cap olivera. Per què m'has citat aquí? No has vist cap olivera, però segur que al teu voltant hi havia collita. Sí, en aquell calendari, el tipus de collita hi havia, sí. És que totes les festivitats del nostre calendari popular van lligades, moltes d'elles, a les collites. Així que... a la fira de l'oli de la Fatarella, que hi van anar? A tastar or líquid, com en diuen els pagesos de la zona. Primer, com a pagès i com a moliner que soc, ho farem tradicional, tal com Déu mana, una miqueteta. Quina reacció ha de fer la pell? No, veus esta goteta que hi ha aquí? Vols anar al sol, a veure si crema? Va prendre el sol. I esta és la manera més tradicional, un moliner, un pagès, de tastar l'oli. Veus? T'ho torno a repetir. Sobre la mà, neta. I ara, aspira l'oli. No, així, mira. Sí, tot, mira. Perfecte, molt bé. Mira com s'ha dit. Bueno, a més, una dona i va una mica seada. Això és Marilyn Monroe, ja que... eh? Vale. I després... Pots posar-me així perquè el provi. Una miqueteta, vols, aquí. Poc. S'ha de repartir. Una miqueteta, sí. Solta. Una miqueteta més. Home, que això va molt far, eh? Home. Oh, com hi va, ell. Més, la ració. L'Eli i el Ferran acabaran integrant-se plenament entre els habitants de la Fatarella. Fins i tot... el Ferran es va postular per a mestre. Va, Raire, aguanta-lo un poquet. I ara tira per a dalt. Pots fer-ho sortir? Te l'has trecat. Ara! Però, home, ha fet un metre i mig. Tranquil·la.
Molt bé. El bolso. El bolso te molestarà. Va, va, espera. Espera. Aire. Aire. Que no agarrem aire. Alça el cap. Obreus, No sé, no sé, molt just. Home, qui la parada? Qui la parada? 9 metres. 8,70. Bro! 100 metres 5. A la tardor, quan milions de colors envaeixen el paisatge de muntanya, una activitat prou comuna i tradicional és caçar bolets. Oh, segur que per així el Ferran i l'Araceli en trobaren algun que altre. Sí, el col·lectiu, eh? Mira quin col·lectiu ja sí. A mi, mon pare o mon iaio m'ensenyà, sempre tens que veure uns montonets. Entre els montonets és allà on estan. Te l'anirà l'Araceli per dalt. Aquella no troba un capellà dins un sac de farina. Ui, aquí? A veure... Oh, aquí se l'han emportat, tio! Aquí havia hagut alguna cosa. Sí, sí. Un altre col·lectiu. Hòstia, això emociona, eh? Ei, crec que necessites ajuda, no? Sí, no? sí. Mira, home, sí, que aquí hi ha un equip de futbol, eh? Mira. Hombre, babosa, babosa. A mi m'agraden les baboses. Ei, que guapa! Que xula, la trec? Sí. Que babosa! Sí, has vist? Esta sí que és de les babores, babosa, aunque es minueta, però és del estilo. És el rovelló. A ver. Sí. Ah! Ah, el rovelló. El primer rovelló, eh? El primer rovelló de ma vida. El primer rovelló, lactarius, deliciosos. Bueno, el primer rovelló és com el primer jornal, eh? Quan te'l donen estàs molt content i jo, després ja tot és normal. Deixo un poquet i ja tinc una cistella plena de rovellons, segur. Home, estem 50-50, eh? 50-50. 50-50, diu. Si esta és el doble que la teua i tinc la meitat, això es pesa. A veure, aquí lo que pesa és la cistella. Bueno. És el continent, no el contenido. El contenido, què és? No, igual. Araceli, aquell me veig que era teu, eh? Aquest, ara te n'ho he dit. Porta la matrícula. Porta la matrícula, aquell Araceli. Cap al final de la tardor arriben les castanyes. I amb les castanyes, els concursos de menjar-ne. El que organitzen a Viladrau participaren els nostres protagonistes. Aquí cadascú té el seu truc. La meva hèrnia de hiato. Cinc, quatre, tres, dos, un, ja! Vinga, va! Vinga, som-hi! Estan bones, Primer canvi de paperina. Un aplaudiment pel primer canvi de paperina. Mira, mira... Quantes en portes, ja, tu? Eh? Recordem que a la butxaca no s'hi poden guardar, les castanyes, eh? M'acaso amb el valencià. M'acaso amb el cosí germà aquest. Això no és cosí ni res, això. Ja, ja. Escolta, com més cosins, més endins i més torrades. Que s'ho mereixen, eh? Canvi per Ferran Torrent i l'Elisabet Carnicer, que en continua sumant o menjant. Perquè me l'està passant. Me l'està passant. Ei, vols una castanyeta? Ten. No podem passar per alt, però, el producte que no oblidem menjar cada començament d'any. Mmm... Torrats amb romesco. Bueno, doncs anem a menjar-nos una calçotada, què et sembla? Na, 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 no.
Bé, senyors, comencem. La de la taula feta en terra se l'agafa amb la mà esquerra i en dos dits de la mà dreta se li treu la samarreta. Si veieu que és un pèl fibrós, li treus una altra capeta i queda, veus? Meravellós. Hòstia, sóc feliç. Ara mateix sóc feliç. Home, en totes les tradicions que m'has presentat fins ara, jo diria que estàs a Gais Marada, perquè estic aquí, estic calentet, estic en un bon lloc, si feia un bon vinet. Això, aquestes tradicions, ja saps que m'encanten. Marquès, què fa? Vas bé o què? Fa una miqueta calor, però aguante. Aguante. Calor, calor, que em falta calor. Acosta't una mica, per favor. Calor, calor, que em falta calor. Hòstia, pega calor. Ja veus si pega. Collons, fa calor, eh? Fa calor. Així, quan no és el sol, és el foc. Fa molta calor. El problema no són els petardos, és la calor que fa, que no la suporta. Quina puta calor fa, eh? Quina calor. Oh, feia molt de sol. Hasta que entre al això, jo me poso, perquè fa molta calor, eh? Tinc gana d'entrar dins ja perquè m'agafa la lipotímia. Pues vale. Entra un moment. És que no m'aguanta bé. A veure si li agafarà un patató. Sí. Se m'agafa la gorra, eh? El sol. Dios, quina calor. Si jo me poso la gorra, que m'està pegant, eh? Oh. Uf, si t'ho notes, sí. Està pegant els ulls. Ja ara té fred, ja, eh? Ara té fred. Ai, no tingueu molt de rato, que això pega. Et poso la gorra, eh? Estàs suant. Pues tu diràs, feia una ponentà de 42 graus. Brutal. Horrorós. Te moriries una set i a la planxa i una cervesa fresca. Això sí que moria. Pues està fresquet, home. Està bé. Ei, Juli, això... Això me porta molt records, a mi. Tot això. Records? Quantes ferramentes d'eixes has gastat tu? El perol, per la llipebre. La llegona l'has d'agarrar poques voltes. La llegona, una. Una vegada, encara me fa mal l'esquena. Ara, te vaig dir una cosa. Tu veus tot això? Això ja no es gasta res. Ara l'agricultura va per internet ja tot. Ara ja és... Pues mira, ho pengen ahir a la paret perquè la gent ho veja. Un museu. I de museu a museu, perquè a l'Alguer, el Ferran va conèixer el Carmelo, un dels darrers cellers de l'illa. Bon dia. Oh, bon dia, bon dia. Bon dia a tots. Què està fent, exactament? Estic fent un pell de coixins per una cella d'un cavallujo. Ah, i tot això? Tot això, tot i pels cavalls. Jo l'ho feia 26 anys, aquest treball. Quants anys té vostè ara? 86. O sigui, que porta 80 anys fent aquesta feina. Certo, sí, sí. Als anys 50, als 50. Els 50? El treball diminuïva, el treball. No hi havia més cavalls que feien el xampreu, hi ha uns motocarros. Ja, ja, la irrupció del motocarro. Han substituït els cavalls. Ara em voldria explicar algunes eines del seu treball. Per exemple, aquesta. Aquesta és la mitja lluna. La mitja lluna. Mira com serveix aquesta, miri. Per tallar l'oculam. Aquesta és per espinyir l'agulla. La dona porta el didal al dit. No? Ah, molt bé. La dona porta el didal... El marit aquí... veig espinyir l'agulla amb aquesta. Aquesta engana 200 anys, si m'ho ferro. Això era per treballar recerca. Aquest és un passacorda. Passacorda? Sí. Ah, vostè ho posa per aquí sí. I punxa, punxa i la passa per ahir. Punxa i la passa a l'altra part. Bueno, i ara què va passar amb el seu ofici? Perquè vostè és l'últim que practica aquest ofici. No hi ha més ningú que n'ha fet d'aquest treball. Ningú més ho fa allà. No, mai. I jo li vaig donar una idea. Per què no fa això un petit museu? No? Un petit museu perquè la gent sàpiga abans com es treballava, no? S'ha pot fer tot. Molt a la vora d'aquest taller hi ha el Pere, el darrer calafat de l'Alguer. Una trobada inèdita per als espectadors del programa en la qual el Ferran va posar els cinc sentits per poder seguir la conversa. Bon dia, senyor Pere. Bon Com dia. Està? Soc Ferran. Bon dia, mal. Ja. Segui, segui. Escolta, vostè que entén de barques, què li va passar al Titanic? No estava ben construït, eh? Veu que no l'havia fet vostè. Digue'm, què està fent ara? Què està fent ara? Amainant-hi la vela. Amainant-hi la vela. Abaixant-la. Abaixant la vela. Sí.
Molt bé. Per anar a navegar, navegar. Quant de temps? Aquella petita. Sí. Aquella petita i vol un parell de mesos. Un parell de mesos? Dos mesos, sí. Esto te afecta mà, per això és que m'estenta a construcció. Perquè ja no queden pràcticament calafats, no? Queden poquíssims ja de calafats. Jo sol. Ah, només sol, vostè? Sol, sol. No queda ningú més, ja? No. Ara, un pescador, si l'estropea la barca, on va? No hi ha més ningú. No hi ha més ningú. Jo sóc l'únic més gran. No hi ha més ningú, és difícil. Jo no he tingut fills per poder emparar l'empreu. Clar. Els joves d'avui no hi ve més ningú a treballar. Com es diu aquesta barca? Com se diu? Sí. L'Espanyoleta. L'Espanyoleta? Sí. Aquesta, una deriveja proprio d'Espanya. Per cosa es vengut el Gabriel espanyol. Allora, ell veniva per portar, per prendere la llagosta d'era lì. Allora, los carafatus, los vels, che io sono stato allievo a Catolzans, n'han ricavate lo disin e han costruito la spagnoletta. E quant temps tardava? Quant trigava o tardava a ferla? 5 anys. 5 anys. Va, baixem les veles? Sí. Baixem? Això és com parlar amb Ausias Marc. Un llenguatge tan anacrònic, tan clàssic. A la Pobla de Segur, l'Araceli va conèixer el fill d'un raier, un altre dels oficis perduts dels nostres territoris. El teu pare era raier? Sí, vale. ell n'havia fet uns 5 anys, no més, perquè al fer la presa aquí ja es va acabar. Hi havia un altre problema, i era el barranqueig. Llavors, això què era? Perquè puguis baixar, necessites un cabal. Vale. D'aigua. Clar, i fins que no hi havia prou aigua... I fins que hi havia prou cabal, en diuen barranquejar. Escolta, de vegades els rais també s'utilitzaven per transportar gent i fins i tot sí. Una mica de mercaderia. Sí. Si ferro, perquè hi vol fer. Alguna vegada va baixar algun malalt, segons sí. Ah, sí, també s'utilitzava com a ambulància. Home, alguna vegada. A les falles de València hi ha artistes fallers que aposten per tornar als orígens, a plantar les falles al tomb. A sacar muñecos! La Silva i el Ferran participaren en una tradició recuperada. Aquesta planta, diguéssim, sí. És una planta tradicional. Sí, és com se plantaven les falles als anys 50, 60. Les altres falles es planten amb una grua. Són enormes. Això pesa molt, no? No se pot, no té bon... Quanta gent creus que necessitaràs pel saló tot? 20 persones 20. Fent força. Este artista, Juanjo García, és el que ha recuperat altra vegada la tendència de plantar i totes les seues falles... Són plantades manualment. Són plantades al tomb. Ja està. Vale. M'ha costat, però... Tu ho entens, Rosa? Ho volem. És que jo... I tu? Sí, jo sóc un expert. Si és un expert, si sóc tu. És que sempre t'avances a la feina, jo. Podies tirar una maneta? Vull fer alguna cosa, vull ser útil a la humanitat, però és que tu t'avances sempre. Això no anem bé. No? No, jo crec... Mira, vaig a topar-lo. Queda ahí. T'estàs fixant? No creus que és fàcil, eh? No, si no dic que sigui fàcil. Dic que hi ha que saber-ho fer. Ja t'has cremat, collons. Pues, no estic assegurat. Si parlem de foc, la ciutat que se'n nodreix és València per falles. El Ferran va fer d'anfitrió de la Sílvia i li va mostrar què significa ser valencià pel que fa al foc, almenys. Estic contenta d'estar aquí a la teva ciutat. Mira, te porta el kit fallero. Ostres! Cuidao, que això pot explotar, eh? Que dius? Mira, aguanta'm això, que te vaig a posar... Cosa. Dóna'm la volta. Això què és? El mocador típic de les falles? Mira, i aquí, veus? Aquí porten els... Què és això, Ferran? Això són petardos. Però petardos que fan llum i prou mira. O que exploten? No, fa molt de soroll. Mira, tots són petardos. Porta pólvora per pegar-hi foc a València. Vinga, va. Per celebrar l'arribada de la primavera,
s'aixequen grans monuments al carrer que es cremen per Sant Josep. El foc, però, no és cosa d'un dia només. Els coets són els protagonistes sonors de la festa. No cal que tires fort. Sí, mira, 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 mira. No, s'ha de tindre estil. Mira-lo, mira-lo. S'ha de ser elegant. S'ha de ser elegant per tirar això. Ui! Ui! Ah. Aquests van ser fluixets. I és que, per a grans esclats, grans professionals, com ara la Reyes, una de les poques dones pirotècniques que s'encarrega de la mascletada. Ets l'única dona en totes les mascletades? Ahir dins estar disparant, me pensa que sóc l'única. Quan hi ha poques dones, tu notes molt allò que els homes tenen prejudici respecte a les dones que són pirotècniques? Cada vegada menys. Lo que passa que pel meu nom, molta gent que se pensa que sóc que Reyes Martí, ixe qui és? Jo dic, no, ixa, ixa. Fixa, fa molts anys que no vinc a les mascletades, però quan era xiquet, mon pare me posava allà a primera fila, jo ho passava fatal, i estic parlant de fa molts anys. I ara les veig per la televisió i em fan pànic, com que ahir dins deu ser una cosa tremenda. Avui portem uns 800 dispars, ordres de dispars. 800? A més de tots els petardos que cobrem. Me dones un disgust. No tindràs uns auriculars d'això? A mi no m'agrada. No t'agrada? I tu passes auriculars ahir dins? Les mascletades han de ser com els polvos, curts però intensos. Ser testimoni d'una mascletada és molt impactant, però fer-ho en primera fila... No us en dic res més. Recordeu-ho vosaltres mateixos. Estava preparant-te. Meravellós. Eh? Sembla una fallera major. Auriculars de fallera. Quina vergonya, Ferran, eh? A mi m'expulsaran, eh? Amb aquests monyos aquí. Vinga, va. El foc és un element comú en moltes festes dels territoris de parla catalana. Fins i tot hi ha una altra festa que es fa a Taüll, que també té un nom de falles. Escolta'm una cosa. Volia portar-te a Taüll, que també fan falles, unes falles collonudes. Vas a passar unes falles com en ta vida els has passat. D'acord? Porta per les falles d'aquí, eh? L'indultat, aposta, per portar les falles d'aquí, de Taüll, no? Però no són aquestes falles. Una falla és una torxa de cremar. Mira cap allà dalt. Okay. Veus allà al cim de la muntanya que hi ha un arbre? És el faro. El faro. Cada any pugen falles fetes per ells, tallades allò a consciència, talades per ells. Una pregunta científica. Sí. Això pesa molt? Tu mateix. Tu mateix, comprou-ho. 7 o 8 quilos, jo crec. Bueno, aquesta és infantil, aquesta la puc dur jo. Aquí porta la falla, que no té res que veure amb una falla valenciana. Aquí porta la motxilla, un coixinet per posar la falla. Porta una camisa per si tinc fred. Un bocata, perquè això serà llarg, serà dur, però jo aguantaré com un home, perquè he dit que pujava i ho pujaré. Això no ho tenia previst el Ferran. Tant si mal. Quan li proposen un repte, no sap dir que no. Me vens de collons. Mira. Per ajudar-me. Escolta, és que clar... És clar que és fàcil fer-se el fort, tenir l'Elisabet de companya. Ah, amigo. Estic rebentat. Aquí dins, eh? En Sergio, ja estàs està suant. Ja està. Tu diràs. Oh. Bueno, t'espera i tal. Va, així pesa més. Mira, jo t'ajudaré. Mira, agafes d'aquí. Així. Sí? A veure, a que vas millor. Molt. Ah, tu ho veus. Jo sí, és que no hi ha res com un home amb experiència. Ui, que feríssim. Ara entenc jo a Jesucrist quan portava la creu. Ara. Ara l'entenc. Escolta, jo a Verge Maria aquí, a curar-te les ferides.
Tens ferides als turmells? No. Ferran! Què? Mira, ara és aquest moment que et pots esplaiar i pots fer així, saps? Iuhu! Ai, pobreta. Malgrat tot, la pujada era cosa feta, si tenim en compte la part forta de la festa, la baixada. Vas bé? Espera. Hòstia, l'escallot, tu, aquestes vaques d'avui en dia, que corren molt, eh? No, cuida. Parem. No puc, espera, no puc, és que m'he fet mal al peu, eh? Si et fa mal al peu, tranqui, vine, vine. M'he fet mal al peu, eh? És que m'he fet mal al peu. Sí? Deixa-la! El foc simbolitza canvi, el final d'una etapa i el començament d'una altra, renovar-se o morir. I si morim, diuen que podem anar a l'infern i que també hi trobarem foc. A les festes de dimonis de Barcelona ens va quedar prou clar que per enfrontar-se als diables cal estar ben protegit del foc. El que està bé, devia pensar el Ferran. Però encara li quedava bona cosa de foc i infern per davant. Ja en tinc prou. Ja. Pues ara se representarà pels carrers del poble la Sant Andorà. Això és la lluita eterna entre el bé i el mal, entre els dimonis i els sants, sí, entre el foc i el fred. M'han agafat i són sí. Els dimonis. Això són les botargues. Les botargues. És la representació del mal. Van la cara tapada per ocultar el que és el rostre perquè no hi hagi cap tipus de confusió, perquè sigui tot anarquia total. Apa allà! Apa allà! Jo ja estic purgada dels pecats, és perquè m'ha agafat el dimoni. Però jo no t'he vist que vinguessin a defensar-me, eh? No. Mentre la Sílvia s'escapava a l'assetjament de les botargues, el Ferran s'ho mirava des de la barrera, fins que va prendre part en la batalla. Sí, és que quan s'hi posa, s'hi posa. Ah, què vols? Què vols, tocar tu? Juli, si tens alguna cosa, sí que sí, eh? Pues sí, mira. Podries anar a ratllar la tomaca. Això que m'acaba la cervesa? Sí, home, sí. Mira, t'he portat un davantalet. Home, perquè no el tanguis. Sí, eh? El teu és discretet, però este... Ai, guapet, home, és alegre com tu, que és un home... Si et pareix que el titi, no? Ai, que riu. M'he puc aclarir? Va. Per ahir? Sí. Amunt i avall. Sí, més o menys.
De costat no ho facis, que no, no eixirà massa bé. No? No. Fins a... al final? Fins al final, sí. Jo poso la paella i tu porta l'oli. Que n'està pel·lò, collons. Però... No puc. Espera't. Ah, tall el coll. I ja està. Funciona? Collons. Sí. Això té més tapons. Has fet moltes paelles, no? Que no isca oliosa, eh? Tu no t'apures. I que tinga un poquet de socarrat. Sí, no t'apures, que tindràs de tot el que vulguis. No està equilibrat. Mira com ve l'oli que passa. Calla, collons. Ja està, aquella banda ja està cremat. Sí, i què hem de fer? Primer recar. Ui! Està tot controlat. La tomaca ratllar. Tomaca ratllar. Tomaca ratllar pel senyor. Ja. Pimentó ja el podem traure? No. Però que el pimentó li deixa molt de gust. L'arròs. Arròs. Fes-li una creu. Li faré la creu. Sí, una creu. Aixina. Ahí, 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 ahí. Aixina com m'agrada a mi. Aixina com m'agrada a mi. A tu com t'agrada? El punt, cuitet, com t'agrada? Quan està bona. Ja has posat safrà? Ho porta l'arròs, ja. Ah. He fet la mescleta abans. Vale. N'hi ha prou. Jo diré quan. Espera't. Vols una cervesa? Jo, mentre es treballa, no bec. Necessita més sal. Home. Ahir no hi ha res. Jo tinc la tensió alta, eh? Si vos agrada dolça, és una altra cosa. La música forma part de la nostra vida diària. I és un element de connexió social entre les persones i entre estes i les tradicions. La festa, sense la seva banda sonora, no seria... La música és una cosa molt seria, eh? Té raó. Quasi tan seriosa com la paella. Malgrat que sembli que el Ferran s'ho pren de broma, la música és protagonista en gairebé totes les nostres festes. Té una importància cabdal a la festa de moros i cristians d'Alcoi. Centenars de músics es reuneixen per donar sentit a la festa. Allí, el Ferran en va conèixer un de ben especial, japonès d'origen i alcoià de vocació. Hiroshi, que fa un japonès? Sí. En el coll? Pues toca la dolçaina, però toca la gralla, lo que sa, toca... La dolçaina la toques? La xirmita, dolçaina valenciana. Tu quan vingués al coll? Bueno, ja fa 23 anys. Quina ara. Diferència trobes, ara que ja ho coneixes home, tot molt bé? Sobretot la festa. La festa. La festa arcoiana. Que allà sí. No feu festa? Impossible. Com viu un japonès la singularitat de la música valenciana? Perquè la música aquí ho és tot. Claro, és que jo viu en la música de moros i cristians. I la vius amb molta intensitat. Claro, és que se tiene que ser així, és el dia més gran del mi. Hiroshi, bueno. M'alegra molt de conèixer molt i a mi em sembla que això serà el molt principi sí. D'una gran amistat. Eso es, bueno. La vocació de músic frustrat el va portar fins a Pego per acompanyar l'Anna en un dels dies més especials per a ella. S'incorpora a la banda de música del poble. I podem pujar a veure-la? Hola. Hola. Què tal? Com estàs? Bé. Ton nom és Anna, no? Sí. Avui és un dia important per a tu. Bastant important, perquè entra la banda gran i em fa il·lusió. Jo sóc un músic frustrat, perquè tots els xiquets de la meva època, quan acabem l'escola, ens enviaven al musical, però jo recorde la solfa com una cosa que era obligada, i era perquè els pares ens enviaven a música per a que no estiguérem perdulaires per allà, no?
diré una cosa. Les bandes de música valenciana és el més gran que tenim els valencians. És una de les tradicions que més m'emociona. A les Falles de València vam viure un d'aquells moments casuals que finalment no es van veure al capítol. El Ferran es va trobar una banda de música i va pegar darrere. Una bona oportunitat per continuar aprenent coses. Això és el que m'agrada a mi, les bandes de música. Entres a un bar i encara que no dues en uniforme, tu sí. Distingueixes qui és músic. Per què? Perquè tenim una cosa especial. Bona. Espera. Quina cosa especial és això? Se nota. Sí. Estem criats d'una altra manera. Els xiquets xicotets, si no duen l'uniforme, tu saps si són músics o no. Sí, porten un aire... Això té una responsabilitat, sí. L'uniforme. I, escolta, m'han dit una cosa, que vosaltres les Falles ja les heu fetes, ja les heu cremades. Sí. Per què? Nosaltres, els músics del poble, venen a tocar a Falles de València, entonces tenim que adelantar o atrasar les Falles del poble per a que puguen tindre músics. Enhorabona, perquè toqueu sí. Molt bé, eh? Moltes gràcies. Amb tanta banda, al Ferran li van entrar ganes de formar-ne part d'alguna. Aprofitant la festa dels músics, Santa Cecília, va viatjar a Llíria amb la Llucia per conèixer la rivalitat centenària entre dues de les bandes més bones que hi ha. Quantes lligues musicals heu guanyat vosaltres i quantes n'heu guanyat? El 20, el 22, el 23, el 24, el 25... Sí, el rànquing sí. De... Que resumís tot això que tenim... Més o menys, això és el resum de quasi sí. Tot això, no de tot, eh? Aquí comença el 1902, eh? Un moment, perquè si veig jo les Champions i les lligues, si veig la primitiva Llíria, que té 22, eh? Clar, això és no que dit, eh? Després de la Unió en 41... Ah, hòstia, perdona. És una rivalitat sana, ja veig. Sí. Una rivalitat sana. Jo li he contat la història de la meva societat. Tu has vist això, que guapo que és? Jo no sé com és la Unió, però això és guapíssim. Nosaltres tenim més trofeus, eh? Hem guanyat més Champions, més lligues... I... Sí, jo crec. Però nosaltres som la més antiga, eh? És la més antiga? Sí. De l'estat espanyol, em sembla. No vos mescleu mai, llavors? Sí, bueno, més clar, que, segons el que digues, més clar. Quedar ara i veurem-nos i parlar, i sí. I a més, n'hi ha moltes coses en comú. Xus, més de lo que sembla. Xusa, veure, no te mescles, la puresa és la puresa. Lluny de rebaixar la tensió, el pas de Torrent va servir per tirar més llenya al foc. Després de tot un any vivint la música de tan a prop, el Ferran i la Llucia van aprofitar la visita a una de les millors fàbriques d'instruments de vent del món per provar amb la trompeta. Vaig a demanar a Llucia si és capaç de tocar la trompeta. Però això no és un sacrilegi? No. Tocar un instrument que no és el teu? No. Això és algo que té que ser passional. Tocar-la bé és lo de menys. És que esmorzar molt poc, eh? Hombre! Qui diga que no la pot sonar... Ei. Has vist? Vol vindre a provar-les, eh? Que no s'aficiona a tocar la trompeta. Molt bé. Escolta, tu has dit que la trompeta és pels golfos. Tu ets sí. Molt golfo. Te toca. Massacre. Te vas a sorprendre, la toqui molt bé. No, ja s'ha agarrat aire. Ai, que no s'agarra aire? No, sí, no. Hòstia, aire i tu ara com tires l'aire? Tu fas una petoneta amb l'aire. Vale. Sí. Natural. Ja està? Hòstia, t'has donat compte, eh? No. Per això es comença, eh? És l'inici d'una gran amistat, vull dir, ja ho veuràs com... Abandonada definitivament la temptativa de ser músic, el Ferran es deixa portar per la música. A Ascó, en una altra escena inèdita, va acabar ballant la jota. Ves i volta. Jo no. I volta. Si el que havia de ser ja ha sigut. Em presente voluntari per l'aigua. Vale. Ei, on vas? On vas? Que estàs, eh, com, eh? Ai, quin perill tens tu en l'aigua. No, el perill és acumulació d'experiència. Deu ser això.
Aigües de riu i de mar envolten moltes festivitats i oficis, com els reiers, una antiga professió fluvial convertida en festa. Avui estic a la Pobla de Segur, a veure la tradició dels rais, dels reiers, que, com sempre, passa amb mi, no tinc ni idea. Vinga, Ferran, anem-hi. Ui. Hòstia, tio, està fresca, eh? Sí, eh? Jo, això, ho veig molt insegur. No, home, no. Quanta gent teniu aquí? Pues entre 6 i 7. Tu fa molts anys que fas això? Jo sé del 7è any aquest que baixo. El 7è? I per sort no hi hem arrencat mai a la vida. Mai? Mai. Mai. I però n'has vist volcar algú? Sí. De d'altres companys, sí. Bueno, cada any no sempre digues hi ha algú. No diré nom. Hi ha una cosa que dona sort sempre, no? Batejar-lo. Uh-huh. Mira, jo he portat una botella de cava. M'han dit, trenca-la perquè tinga bona sort, però saps què? És tan bona que me la vaig a fotre jo. Home, doncs almenys compartim-la, no? Fem una cosa, si quedes els primers, te guardaré un culet. Normalment cada any som els primers. Te guardo un culet, dos litres. Jo no ho veig clar, eh? No veig estabilitat. A mi ja m'agrada poc viatjar, però amb una barca o amb un rai d'això encara viatjaria menys. Però què dius, home, de poca fe? Com que no li veus estabilitat? No, tu has pujat. A veure, no. Però, jo he pujat, però confio. Jo he pujat. Confio. Ah, bueno, però és que tu eres de la fe. Jo sóc de la raó. Jo sóc de la ciència, ho he comprovat. Jo m'aposte un bon dinar a que això, algú dels quatre, en algun revol cau. Cuidao, que ja van. Hem buscat un puesto d'enamorats. Collonut. Aquí, què vols que te diga, eh? No sé si és el lloc ideal, eh? Ferran, la evidència no la pots amagar. Menys mal que m'has fet guanyar l'aposta. Sí, home. Que menys. Jo se l'he dit al Ferran, eh? Bueno. Ell no confiava en nosaltres, però... No te mereixes el cava que t'he guardat perquè m'ha fet perdre l'aposta, eh? Home, pensava que cauries en algun lloc. Ja t'ho he dit, home. Bueno, doncs te l'has guanyat. Bueno, està una mica calenteta perquè se m'ha oblidat posar-la en el... A l'aigua. Aquí hagués estat fresquet. Que hauria anat molt bé, molt bé. Bueno, me'n torno a l'aigua, vale? Tant l'òvia. Vinga. Torna amb el casco. El Ferran va pecar de desconfiat i li va tocar una bona penitència. Ho hem entès fins aquí? Teniu algun dubte, de moment? Tots, però no te preocupes, que ja ho he entès. Tranquil, que a l'aigua ho farem ràpid. Passat, tinc gana d'entrar dins ja perquè m'agafa la lipotímia. Pues entra un moment. És que no m'aguanta res. Tant escriure, sense sortir de casa. Tres, quatre palades al cap, que m'has desgraciat. Has d'aprendre millor, però si vols manar... Si algú es vol divorciar, que vingui a fer una mica de ràfting. No ens entenem, Ferran. Tenim molt perillós, eh? Una mica, un petit problema de coordinació, però el solucionarem en el proper ràpid. Vinga. Gràcies, no pareu! My baby left town. This life I live is... not worth living. Us porto el Ferran, us el torno sencer. Està una mica castigat, però és del que es tractava, de que li fessi molt de mal. Ara que parlem de tipus d'embarcacions, els nostres herois aquàtics van intentar portar una barca de vela llatina. Em sap greu dir-ho, però en això es va quedar, en intent. No s'ho veu mai en la vida que és babor i que és estribor. Pues bueno, pues avui te ho explique. Lo de davant, babor. Lo de davant, estribor. No, això és proa i popa. Això és proa i popa. Estribor és a la dreta. Vale. I babor a l'esquerra. Vale. Sí, amb allà. Molt bé. I lo de davant, sí, com es diu? Proa. Proa. I lo de darrere? Popa. Popa. Vale. Fica el cul en pompa. Vale. Preparats per baixar l'antena. Un moment. Baixa un poquet. Sí. Poc a poc, baixa. Vale, vale. Ara li... Vale, mole, ja està bé. Bueno, preparats que anem a navegar, eh? Estem preparats?
Vale, ara què vols que passa? Espera un moment, que pegue mira, una perxa. Mira, jo m'estic anant sota. Espera un moment. Espera que neteixi la perxa. Sabeu que n'hi ha molt de fang aquí baix, eh? Està tot ple de fang. Ja ho sé, ja. Amunt. Amunt? Vale. Espera. Amunt. Els dos cap a l'altra banda, que volquem. Amunt. Amunt. Vale. Estem navegant ja, eh, Araceli? Impressionant. O sigui, això no va. Com que no va? Com que no va? Però si ens estem movent, Ferran. Però això no va. Be water, my friend. Quina impressió tens? De pau, eh? Però hem d'anar tranquil·lets. Molta pau, eh? Ara, ara comença a anar amb el flow. De vaixells va la cosa. L'Elisabet va portar el Ferran a una processó marítima molt especial per a ella. La colla castellera dels Xiquets del Serrallo n'era una de les protagonistes. A veure, home, anem més o menys al ritme d'ella, no? Va provar a introduir el Ferran al món casteller. Mira'l, mira'l. Ferran! Bon! El dia... Au, som-hi! No va començar gaire bé. Què és això? Què és això? Home, estem a la barca, que aquí enlairarem el pilar de 4 dels Xiquets del Serrallo. Pilar de 4? En paral·lel a la Verge del Carme. No, puc fer d'enxaneta, jo? Home, per la mida, en Ferran m'has fet cas i has portat la camisa a la faixa, eh? Sí. Et veurem una miqueta al Michelin, no et sap greu, no? Els saxonets no. Petitonets que tens per allà amagats. Què tal? Vinga. Ai, com riu. Aquest serrallet que et queda suelto, que et queda suelto per aquí, tot endins. Ara hauràs d'agafar-t'ho, eh? Sí. Gira, cap allà. Vale, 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 vale. A veure, a veure, a veure. Jo no tinc més barca, eh? Tira, vols però no vols, vols però no vols, vols però no vols, vols però no vols. Ara, va, va, ara, va. Ara, ara. Vinga, ara sí. Hosti, quina calor. Sí, bueno, què farà amb el serrallet? Digue'ls. Això què ha de fer ara? Això s'ha de posar mira, per mi. Un bon llop de mar, un bon xiquet del serrallet. Sí, sembla que porta una minifalda o així. Duiem els llavis la manera, cantem al port la barca al vent. Gran equilibri que van demostrar els castellers del Serrallo. I cal dir que el Ferran al final va estar a l'altura de les circumstàncies, per a l'orgull de l'Elisabet. Jo no ho deia, les castells m'agraden molt. Bé, davant la immensitat de la colla dels Xiquets del Serrallo, t'haig de dir, Ferran, que xapó, t'has batejat al mar i t'has batejat com a casteller. Amb força, equilibri, valor i seny. O sigui que et mereixes que et condecori com a gran llop de mar que ets. I gràcies, nois, per acompanyar-ho. Amic, em faràs l'honor de tastar l'alcaldet? Home, has de reconèixer que per a les coses autènticament importants requereixes el meu talent. Home, sempre. Cuidado, premis. Pelet, xalet. Pelet, amores. Segur? Sí. Et tira un poc d'aigua? Espera, ara t'ho diré jo. Pensa que jo tinc molta experiència culinària, eh? Ha anat a molts llocs i... Això no puc. Has de fiar-te al meu criteri. Sí. I això té un pele de sal. És el que deu de tindre. Si te'n vas al restaurant i demanes el menú diari, el paper que et portaran va segons el calendari. El dilluns toca llegum, el dimarts menjaràs naps, el dimecres sempre nespres i el dijous... Dijous paella! Avui és el primer dia que estic ací, he passat per aquest restaurant i he vist que anunciaven paella a Gresa. I he tingut curiositat i m'han servit. El recipient és una paella, però veig que han posat una gamba, que han posat clòxina, pimentó, tomaca, la fondària... És massa, jo crec que hauria de tindre mig ditet, com són les paelles valencianes, i així té un dit i mig. Dijous paella,
aquesta és la meva... I que el Ferran és un obsessionat de la paella, no cal que m'ho expliqui ningú. I si no, que ho demanen a les cuineres de les pancavitats de Mallorca. Una altra de les situacions inèdites que va viure el Ferran durant aquest any. Què tal? Com estem? Com vol dinar? Sí, què és això? Això? Sí. Això és una paella ben feta amb amor. Un moment, que jo sóc valencià, eh? És un poquet caldoset. Sí. Hi ha pimentó. I després, sí. Per a mi, senyor, és que n'hi ha massa. Massa teades. Massa arròs. Un ditet només. Clòxina, que no sé com li diuen vostè. Nosaltres aquí en músculo. Mejillones. Gamba. Sèpia. Pollastre. Conill. Conill. Costella plana. Costell? De porc. De porc. Una miqueta de pato. Però no només de paelles viu l'ésser humà. De carn, també. A Mallorca, amb la Llucia, tastaren el frit de la matança. Vala. I al Forcall, la Sílvia i el Ferran tastaren el frit de Sant Antoni. Menjar la muntanya per agafar forces. Tot i que el Ferran tampoc és que gastés molta energia. Així estem fent el dinar per a la Sant Antonà. Ho estan preparant tot i ara vindran així, dinaran, agarraran forces i ja aniran cap a la plaça. Però això és un esmorzar dinar, eh? Això és un esmorzar dinar perquè ara ja es comencen tot de seguida hasta la nit que se fa la representació de la Sant Antonà. Són del terreno, senyora? Sí, jo crec que són del poble, Us podem ajudar o què, doncs, nosaltres? Així a Sant Antoni mai sobren mans. Això me recorda quan jo treballava en les bodes i les comunions. Se t'estan cremant, eh? A veure si furgues una miqueta. Sí, oi, que ja està. Veus, jo de cuina no entenc, però estèticament la comprenc molt bé, entens? Vos fa falta un plat per anar traient la que ja està feta. No, que hem de ficar l'ou, ara. Hòstia, l'ou, no me recordava. A dinar. Ropa pelada la fet urtei, que nen d'en vingués sofra d'ell. A l'Alguer va fer d'ajudant de cuina per a una recepta tradicional de peix. Tot i que massa confiança, no li feu la victòria. Tinc un encàrrec, perquè anava fent una aïllada de peix. Sí. I necessitaria pomota seca. Pomota seca. I all. I all, sí. Una cabeça d'all, va bé? 3-4 bocins. Sí. I l'ego de pomota seca. Allora, mira, queixa la poses, però sí. No tens de posar sola la pomota seca. Mai vol també un poc de concentrato. Jo no ho vaig a fer. Hola, bon dia. Bon dia. Gatuccio. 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 Ah, sí, gatuccio. Si ho tinc apuntat, sí, hòstia. Aquest és gatuccio, però per fer la llara se pot emprar o el pol o altre peix per fer frigit. Amb farines. I sèmora. Allora s'hi ajuni un poc de vinagre. Això no és un poquet, eh? Aquesta és la salsa, la llara que jo he ja preparat. Picant? Pica molt? No. Mm. Vosaltres sou també acostumats al picant. Espectacular. Molt bona. Està en el seu punt. Sentidet. Sentidet, diu. Vejam com se li va sentar la llipebre que es van passar amb l'Araceli. Som les anguiles de l'Albufera. Xumba, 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 xumba. Som les més fines de la pesquera. I en el fang de la sèquia vivim de nit. Què és? Allí, pebre. No ho he tastat mai. Això és la patata. Hi ha allet, no? Allet sí. També. Allet. Pebre. I anguila. Reverència total, eh? A veure... Jo crec que podíem començar a dinar, no m'apareix? Sí. Anem a apropar. Home, el camí m'has posat una anguileta, eh? Està massa gros. I a ella tres, això com és? Perquè és convidada. Quins colors. Quines tonalitats. Quin aroma. Quin recital. Això hauria de ser patrimoni immaterial de la humanitat, mira el que ho dic. La teua paella o, en general, la paella?
En general, la paella, i en especial la meua. Va. D'ací un momentet, ho comprovarem. Anem a veure-ho. Avui en dia, ni la meva paella ni la canònica són encara patrimoni immaterial de la humanitat. Però mentre això arriba, tenim unes quantes tradicions que sí que ho són. Les falles de Taüll, la Moixeranga i els castellers, el Misteri d'Ells, el Camp de la Sibila, la Patum o el Tribunal de les Aigües. Denunciats de la séquia de Favara. Denunciats de la séquia de Robella. Senyoria, no hi ha denunciat. Senyor president, no hi ha ningú denunciat. La gent és molt bona en València, no? Sí, els regants saben el que tenen que fer. Saben el que tenen que fer. El tribunal depèn de l'Ajuntament de València, de la Generalitat... No, de ningú, de ningú. De ningú. No heu fallat mai? En no sé quants segles? No heu fallat mai, no. Així no se falla, així no se falla mai. On tampoc fallen des de fa segles és a Elx. Allà, l'Araceli i el Ferran descobriren com es prepara una de les nostres festes més antigues, el misteri. Hola, Araceli. Com estàs? Bon dia. Molt bon dia. Tenim moltes ganes de venir a veure això. Anem a veure'l. Que ell és l'Araceli. Hombre, tu el has conegut. Perquè... Aquests són els arnesos. Sí, senyor. I els antics també eren així? Així, sí. I actualment també. Alta tecnologia. Sí. Jo això a la muntanya, ja t'ho dic. No, però per això ens donaren el patrimoni allà, perquè estem conservant el mateix de fa 500 anys. Joan, sí que costa pujar al cel, Vine, que te n'ensenyaré per dintre, vine. Sí, vinga, anem. Cada any, per a fer el misteri, la cúpula es transforma en el cel. Es puja la lona que està pintada en núvols i angelets i després es munta un taulaet xicotet. I l'Araceli on la poseu? Ei, Ferran, què tal? Com vas? M'has cridat? He sentit el meu nom i he pensat que em necessitaves. M'he imaginat que igual ara el que volies és que féssim un ràpel. No. No t'animes? No tinc vocació de cabra. Ha passat alguna vegada alguna cosa o...? Al llarg de la història es fa nota d'alguns conats d'accident, però que mai han tingut ninguna conseqüència greu. L'actual posada en escena del misteri respecta l'origen litúrgic medieval que prohibia l'aparició de dones. Únicament canten homes. Són els cantors adults del cor de la capella i els nens de l'escolania, les anomenades Deus Blanques. Bueno, ja sé que hem dit que les dones, de moment, no estan permès venir a cantar. Però no faria una excepció que un Araceli cantés un Araceli? Clar que sí, no. Això està fet. Pues, vas a cantar? No, avui no. No, perdona. Perdona, és que es vindrà molt bé, és que no plou així. Es vendrá muy bien. Tenemos una sequera impresionante. A Mallorca, en cambio, es una lota qui protagoniza el cant de la Sibila. Muy bien, muy bien. Gràcies. Molt bé, Albert. Molt bé, gràcies. Enhorabona. Gràcies. És molt difícil? Per jo és bastant difícil perquè és una cançó que és a capella i té por de desafinar qualque nota. Però ja quan la dus va seguint més facilot. L'has cantat mai per matines? Sí, aquest serà el meu tercer any que la cantaré. El cant de la Sibila és una tradició que se remunta a l'antiguitat clàssica. Eren unes dones que vaticinaven el futur. I aquesta representació, que és una dona que amb una espasa entona els versos del judici final, hagi quedat com un dels emblemes més típics del Nadal tradicional mallorquí. Som un poc raros, els mallorquins, de tota manera, no? Sí, home. A la Patum de Berga, i va anar tot sol el Ferran.
En temes de foc i coets no li calia ajuda. Però una febre d'última hora el va deixar fora de joc. O no? No vol saltar o...? Quantes passades han de fer? 4, com màxim 5. Anar i tornar. No, no estic en condicions. És que no tinc gaire força, saps? Perquè... Un mínim fer aixins. Estic febrós, estic 39 i estic fatal. Aixins, sempre foc en fora, cremant a la gent de fora de la plaça. Això pesa molt, mami, ara. Conforme estic ara... Bueno, intenta disfrutar... Sí, ja, ja. Me vaig a fer la patum. M'han cremat l'ull, m'han patejat, m'han empentat. Menos dir-me bonico, m'han fet de tot. Però ara ja ha acabat. Jo he fet la patum, jo he acabat i em vaig a l'hotel. Merda, hauré de creuar tot això ara. Vaig. Un, dos, tres. Mira que quines mans t'has fet, tu. Això és... Què fas? Dimecres de cendres. Però si vull divendres. Divendres 13. Vinga, va. A fer si renta les mans, que ni germans no vull totes a menjar la meva paella. Va. Últim dia de carn. Vaig a fer-te la creu del dimecres de cendres. Amb aquesta creu és per a que fas penitència. Te la faig a tu, perquè jo no ho faré. Tu i el Ferran no ho saps. El Ferran és una història increïble. Sempre està rondinant. Però l'última que m'ha fet és deixar-me plantada com una falla. Això ho fa perquè es pensa que aquí la mort l'assetjarà. La dansa de la mort és una expressió que normalment ve de la dansana. Home fascinerós, de parraix. Que es feia de passejar la dansa de la mort perquè la gent s'arrepentís, s'espantés, etcètera, etcètera, i això provocava... oracions i conversions i el que volguessis. Un dels misteris davant del que la gent queda més atuïda, més espantada, és la mort. Se'ns ha educat amb el pànic a la mort. I, per tant, quan veus passar la mort, hi ha mil referències que te posen les antenes així. Vaig escapar de la processó de Verges. Més que les processons, francament, no m'agraden, però de la Corpus no tinc més remei que vindre. De manera que m'he buscat un amic, que és un poc beato, diu, era amador, que ho fa de collons, i m'ha explicat el Corpus. Mare meva, el rotllo de la processó del Corpus. Mare, el que m'espera. Bueno, no és tant de rotllo, és un rotllo literal. Bueno, pues el Corpus és, com moltes festivitats, una invenció eclesiàstica. És una festivitat religiosa que és l'exaltació del cos de Crist, no? Corpus Christi, el cos del Senyor, Corpus Domini. Us convida a tots, que estan, habitants i visitants, a participar i col·laborar en la professó i a les 7 de la vespre aixina de la Santa Iglesia Catedral. Una professó que és la més bonica del món, la del Corpus de València. Que Déu vos beneixi a tots. Sí, senyor. Està convidant a la gent de la festa. A la festa. La moma és la que va de blanc. Sí.
Sí, me presenta la virtut, i m'aixeva de blanc. I els momos són els altecats capital. Que la ataquen per a acabar amb ella. La filla de la moma de Déu. Sí, perquè és un home. I què volia dir exactament? Pues una impossibilitat en tots els termes. Si és un home que balla la moma, la figa de la moma no en té figa. No té un pardal. Juli, enhorabona en un 50%. És que no m'agrada que t'infles com un pollastre. L'altre 50% el poso jo i així està al 100%. Vinga, ara va brindar pel cuiner. Millor brindem per tu, perquè després de tot el que has passat, és un miracle que continues viu. No m'ho digues, no m'ho digues, no m'ho digues. Ho veu embrutar-me el pantaló. Ai, ai, ai. Molt bé! Ara tu, Ferran! No. Oi, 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 oi. Una escala! No, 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 no. Poseu-li una escala! Bravo, bravo! Què tal? Bon dia. Hola. Poseu-li una escala. No, no, no. Joan, sí que costa pujar al cel, eh? Oi, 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 oi. On anem? Pues que anem en aquella punta d'allà? No. Clar que sí, home. Sí? Ferran, no siguis ginyat. Entra, Ferran! Oh! Hòstia puta! M'ha fet mal al peu, eh? Ja en tinc prou. Ai, ai, ai. Espera, espera. Mira la vampire, el koala. Espera, espera. Espera. Va, canteu tots. Va, eh! Oh, que la borraca me caigo. Bueno, però... Vale, per ordre alfabètic, per favor. I ara, amic meu, una mistaleta per acabar de baixar l'arròs. Gran combinació per fer un xamelet. Sí, t'ha coneixit això? A veure. Pues que entre l'off, eh? Entre l'off. Mira, mira, mira el meu quadern de notes. Hi ha alguna cosa que jo no acabe de... La veritat és que... Mira, mira, casualment he portat un pa de València. Mm-hmm. Mira, jo he portat una botella de cava. Ara farem xamelet. Què ha xamelo? Ni idea. Millor, te deixaré pelar. Què te jugues? Si perds tu, treballaràs tot l'estiu. Collons, tot l'estiu. I si perds tu, m'has de fer 5 paelles sense pimentó. A lo millor és que no t'ha agradat el que t'he posat avui. Normalet. Escolta, aquí podíem muntar una casa d'apostes, eh? Una paradeta. Eixirà, no eixirà... Va, anem posant, a veure si això no és. Sempre s'ha parlat que, al final, els mateixos llauradors que estan fent la pujada de les saques i de tot el que més fan les seues porfies entre ells. A veure si la meva vaca pot pujar fan la apostes. Roca... Que fan apostes. Sí. Per això ho porten entre ells, no diuen res. Jo no ho he pogut mai saber, però sempre s'ha dit. Tu saps què farem? Jo ho intentaré. Va buscant... On ha vingut Enric, el taxista. M'han dit que fan apostes per pujar les roques, els cavalls, a veure quin és el cavall que puja més ràpid. Apostes així no n'han hagut mai. Mira quina receta fa. Diria... No, és de veres. És de veres. Això no ha existit així, coneguent-ho jo. No, i si ho dius tu, jo m'ho crec. De totes maneres, si tu coneixes algun animal
Que siga dels bons, tu m'ho dius. Escolta'm una cosa. Digues. Així se fan apostes? Es diu que sí, però jo no ho he vist en la vida. Però segurament sí, però igual se juguen més l'honor que els diners, saps? Vaig jugar una 10 euros en este. Perquè el bo és el de la dreta. En estos guanyes fixe, que són sí? Uns trossos d'animal. Qui arreplega les apostes, per ahí? Un que porta un barret per ahí, veges tu? Bueno, si guanya, ja m'enteraré. Val, molt bé. Té bona pinta. No l'entén ningú, però... Ei, vaig a jugar-me 10 euros, eh? A veure com quedes. Al final la cabra tira al monte. I vas acabar apostant. Bueno, guanyeu què? Com és el Corpus, no vos ho sap el nostre senyor. Te faig una aposta. Però què t'apostes? Algo que te farà molt de mal. Heu vist la bèstia eixa que se'm va adornar tota, que estava tota negre? Doncs a mi, si no m'agafa, ni boig me va agafar. Ei! La puta. Deixeu-me marcar el nostre exemplar, perquè jo, el Ferran, no em fio ni un pèl. Tu t'aixugues 5 euros a que em deixa una dreta, no? 5 euros. T'aixugues? Això m'ho emporta a casa? Això no pot ser. Em porta 10 a dia en aigua. A veure, seràs trampós si no es posa ni un vaixell. És que tinc l'armada de vacances. Ah, però tu t'imagines la vida sense fer apostes, sense fer trampes. Escolta, a mi m'agraden els jugadors tramposos que són poètics, no els que posen la mà així d'una manera. No, no, ha de ser una cosa sutil, fina. Que no són rejals del 12. El 6 doble. Va, tira, eres més lent. Hola. Ah, que no em tens? Et tens? Prou. Però això no pot ser. Això no pot ser. Mira. Quin mal perre tens. Mira qui vol guió. El guió diu que guanya jo. Que l'última fitxa la col·loqui jo. He guanyat jo. Repetim. Repetim, eh? Repetim, repetim. Ja? Vale, ja, quan digueu, eh? Ja? Ja? Ja, ja? Vale, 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 vaig? Vale. Bueno, un altre o què? Vale? Va. Vale. Va, ja. Vale, ja? Bueno, vale, vale. Ja? Més? Nosaltres repetim conversa, eh? Des del principi? Bueno. Mira, aquí. Vale, vale, vale. Una cosa, no he dit res més. Sí, no, és a dir, avui és 21 de desembre. Ah. Com el Mickey no té problema. Fem una cosa. Ojo, que te van a enrotllar, tio. Alguna cosa més? És que no sé si estem assajant dues de mentida, és que no ho sé. Que n'ha fet tantes que ara ja no sé si seran bones o què. Bueno, tenim prou? Jo diria que prou. Vale? Joder, això me'l conec. Escolte, però... no parlo a la ràdio, vostè. Sí, sí. Vicent Torrent. Vicent? Hombre, d'aquell de València. Exacte. Espera. Ja està, eh? Ja està. Això està insuperable ja, eh? Ja està bé, no? Que s'enrotllem així i no sé quan parar. I ja no sé quan tallar. He de dir que han sigut mesos durs. A calor, el fred, les meues manies, viatges, quilòmetres... Però també, al cap i a la fi, t'adones que les tradicions són les tradicions, que som una cosa que les portem dins, que d'alguna manera les gaudeixes, saps? I mira, he pensat que no era tant com jo pensava, sinó que les tradicions, al final, han calat en el meu esperit. Mira el paio. Ara ja sabem en quina línia estàs. És el que em deia, que si les meues manies, que si no m'implicava, que si havia de treballar més... que si no sé què.
familiar. I justament avui no portes calces. I sents que caminar no és tan agradable com deixar-se. Arrossegar per l'aire infama de ponent. No, encara no, eh? No, no va.